Hola. Bueno, deixo 5 minutets o una mica menys perquè vagi entrant la gent i us vaig explicant amb qui farem avui la connexió. És una connexió en primera línia amb la zona de la Catalunya Nord. Concretament connectarem amb Pablo Bonat, que és un militant de la Directa, professor de l'ensenyament en el sector públic i també membre del sindicat Tots Solidaris. Bàsicament ens parlarà una mica de com han rebut l'impacte del coronavirus, concretament a la seva zona, no? I ens parlarà també una mica d'una lluita que estaven duent a terme just abans que comencés tota la crisi, que és la lluita en contra d'una reforma que volia fer el govern francès de les pensions públiques i bueno, ens en parlarà una mica al respecte i ens farà 5 cèntims, no, de com han rebut tota la situació. Després també comentar-vos que, com sempre, si teniu preguntes, les deixeu per aquí sota, que algú me les apunta i me les envia. I quan vegi moment la faig, si no és durant la xerrada la faré al final de tot. I què més? Sí, passat tenim una altra xerrada a l'esquerda que recomanem a tothom que veieu. És una connexió internacional amb Colòmbia, amb una congressista de Colòmbia, que ara mateix, no recordo el nom, ara mateix us ho dic, perdoneu, amb Sandra Ramírez, exguerrillera de les FARC i actual membre del Parlament de Colòmbia, i que ens parlarà una mica de tot el cicle polític, de la instauració com del temps de pau, no? I de com estan gestionant també la pandèmia a nivell social des de la perspectiva seva actual, no tant des de les vivències de quan estava a la guerrilla, sinó actualment com a congressista. I bueno, vaig a buscar, aviam si ja està el Pablo connectat i començarem. Ui, no està. Ui, hòstia. Quasi convido algú random, Aviam. Perdoneu, Bueno, també comentar que no sóc una gran coneixedora del tema que parlarem avui, per tant, pot ser que rellisqui, però si ho faig, perdoneu-me, el ponent imagino que ho arreglarà. Si em diu alguna cosa. Perdoneu. Mira, ara. Hola. Hola, perdona, que no et trobava tampoc per mirar-te. No, jo tampoc, jo no sabia massa com havia de fer-ho. No et preocupis. Bueno, jo ja t'he introduït una mica, però si et vols presentar tu i explicar una mica de què ens parlaràs així a grans trets. D'acord. Doncs per presentar-me així ràpidament, doncs soc el Pablo Bonat, evidentment. Treballo com a professor de català a l'ensenyament públic, aquí a Catalunya Nord. Soc membre del Casal de Perpinyà, també col·laboro amb la Directa i milito també al sindicat Sud Solidaire. I fins aquí. Això. Perfecte. Bueno, si ens pots donar primer de tot un marc general així del cicle polític en el que us trobeu ara mateix, 5 cèntims perquè ho situem. Sí, a veure, clar, per fer-ho així una mica sintètic i no enrotllar-nos massa, jo diria que l'actual cicle polític doncs, comença el 2017 quan Macron
arriba al poder, després de que a nivell estatal els grans partits estatals doncs, es dinamiten, peten, els dos grans partits que han estat històricament al govern, com són el Partit Socialista i l'antiga UMP, actual Les Républicains, el partit de Sarkozy, per entendre'ns. I llavors Macron apareix en aquest escenari, malgrat ser un antic ministre, diguem-ne, d'Economia del Partit Socialista, apareix en aquest escenari com una mica una cosa nova, innovadora, una mica la cara bonica de les finances, si volem. Apareix també, guanya com un antídot a l'extrema dreta, per tant, és un tio diferent, perquè també el vota gent, diguem-ne, normal, gent comuna, no? I això, llavors, el cicle polític actual jo crec que el marca el fet de que Macron gaudeix d'un relatiu crèdit durant el primer any, potser, però després li apareixen, li explota a la cara tota la crisi de les armilles grogues, evidentment també li explota a la cara tota aquesta reforma, o sigui, totes les mobilitzacions de la reforma laboral, que en parlarem avui, i llavors aquest cicle, diguem-ne que fins al moment, just a l'inici de la crisi, acaba amb aquesta convocatòria d'eleccions municipals, una convocatòria polèmica perquè, ja us ho explicaré després, però clar, arriba en un context molt particular, en un context en el qual al sud diria que ja estàveu confinats, segur, ja estàveu confinats, aquí les escoles ja estaven tancades i per tant acaba amb aquesta convocatòria d'eleccions que... Vols que t'expliqui ara una mica com m'ha anat aquí a Perpinyà o...? Sí, mateix, i tant. Doncs en aquest context enrarit, diguem-ne, d'aquest inici de la crisi, a Perpinyà es produeixen aquestes eleccions on els resultats són hi ha un 60, una mica més del 60% d'abstenció i el Front Nacional s'imposa a la primera volta amb un 35% dels vots, l'alcalde sortint amb un 18% queda darrere, el Partit Socialista amb un 14%, el partit del Macron un 13% i la candidatura alternativa que s'havia arribat a vestir amb una mena de... una candidatura amb molta gent de la societat civil, amb el suport de partits de l'esquerra, diguem-ne, local, va treure un 6,58%. El context és encara més incert perquè aquesta pandèmia el que ha fet és que probablement ara hi ha la incertesa de saber si aquestes eleccions s'hauran de repetir fins i tot la primera volta, perquè com que no s'ha pogut repetir la segona volta, que normalment és una setmana després, ara hi ha la incertesa de saber què passarà amb aquesta primera volta en els pobles on no s'ha pogut escollir encara cap alcalde. Cap alcalde. Bueno, més enllà d'això, tu has participat de tot el moviment aquest contra la reforma. No sé si ens podries explicar una mica com sorgeix, no? I com s'ha desenvolupat una mica. Sí. Sorgeix en un context, com deia, darrere, si vols, darrere d'aquest moviment de les armilles grogues, un moviment que continuava actiu. Va bé? Sí. Ai, perdó, no, te m'has bloquejat un momentet, però va bé. D'acord. Continuava actiu amb molta menys quota mediàtica, evidentment també amb una bona càrrega, diguem-ne, de repressió a les esquenes durant tot l'any que havien estat mobilitzats. I en aquest sentit també aquest any, aquest temps previ a aquesta explosió, també hi ha moltes manifestacions bastant importants del sector sanitari, que aquests dies tothom surt a aplaudir al balcó, però que abans els havia atonyinat la policia, una mica com també passa al sud. I de fet, el que acaba passant són tot un seguit d'atacs sistemàtics al servei públic, que el que fan és preparar aquest caldo de cultiu, diguem-ne, pel moment en el qual ja es llença aquesta proposta de reforma laboral
molt polèmica, que el que acaba sent no és més que un atac doncs, a un dels règims de jubilacions referents a Europa per les bones condicions, diguem-ne, que donava per la classe treballadora. Prèviament, doncs, hi ha tota una sèrie de... Mediàticament comença a escalfar-se la qüestió i acaba doncs, aquesta convocatòria atacant particularment tot un seguit de col·lectius que són els que gaudeixen d'aquests règims especials que a l'hora de comptabilitzar la seva jubilació, que són uns règims que el que fan d'alguna manera és tenir en compte les particularitats de cada ofici a l'hora de compensar doncs, la feina realitzada al llarg de tota aquesta carrera. Això, si vols, per explicar un poc com sorgeix aquesta reforma, a nivell de... Em demanaves a nivell de la protesta també, no? De tota la... Sí. A nivell de la protesta jo crec que aquí cal diferenciar, que a mi em sembla que una de les grans diferències respecte a una vaga, quan parlem d'una vaga aquí o parlem d'una vaga al sud, al sud potser es treballa més amb una lògica d'un dia de vaga, piquets de vaga a tot arreu i es tanca, si cal, comerç a comerç, no? Allà on es pot, diguem-ne, evidentment, però una lògica molt més de tancar un dia i d'un dia fort de mobilitzacions i això. Aquí jo crec que es treballa amb una lògica molt més a llarg termini. Jo diria que no es treballa en la lògica d'un dia de vaga, sinó establir un pols amb l'Estat, amb tot un seguit de convocatòries successives o, com ha estat el cas amb aquesta reforma laboral, convocatòries directament indefinides. L'organització depèn, evidentment, del lloc, depèn de la ciutat, depèn del barri, depèn del lloc. A París sé que hi ha llocs on s'han organitzat, diguem-ne, comitès de vaga intersindicals, intersectorials, amb gent sindicada, gent no sindicada, qüestions molt més combatives i molt ben organitzades. A Perpinyà, us ho acabaré d'explicar potser després, però a Perpinyà tot acaba sortint principalment d'una intersindical. Llavors, són convocatòries que agrupen diversos sindicats, normalment són els més importants, que seria, si me'n deixaré algun, però en gros seria CGT, Sud, Solidaire, Força Obrera, llavors sindicats, evidentment, sectorials, diguem-ne, forts en cada un dels sectors, i aquesta intersindical és la que d'alguna manera porta el ritme de les convocatòries, decideix quan es torna... O sigui, aquesta intersindical aquí acaba sent el relleu, o sigui, rep la informació que arriba a nivell estatal i la gestiona a nivell local. I a la pràctica el que acaba passant és que s'acaben generant tota una sèrie d'accions molt més concretes i molt més sectorials, almenys a l'inici, que acaben intentant generar repercussió. Per posar un exemple, Perpinyà, per exemple, aquest any la CGT de l'empresa elèctrica, d'EDF, ha fet petar l'electricitat d'una bona part de Perpinyà, a l'entorn on es troba la prefectura, on es troba el Banc de França, on hi ha, diguem-ne, instal·lacions estratègiques de l'Estat, ha fet petar, literalment, ha tallat l'electricitat d'una part de la ciutat com a mostra de suport a les mobilitzacions. O, per exemple, altres llocs el que han fet és baixar el cabal elèctric per passar a hores baixes, a cobrar poc, diguem-ne, en zones desafavorides, en zones precaritzades, de manera també de donar suport a la gent. Evidentment, els xaminots de la SNCF, els treballadors dels ferroviaris, també amb bloquejos concrets han anat fent la seva feina. Llavors, una de les coses interessants que penso que el que ha passat ha estat que
al llarg d'aquest llarg procés de mobilitzacions contra aquesta reforma, a poc s'han anat teixint espais on han convergit els sindicats, però també els diferents sectors. És a dir, que s'han vist mobilitzacions de professors i ferroviaris, s'han vist amb els carters, és a dir, i tothom ha anat donant-se suport mutu en les diferents accions, que és un fet que tradicionalment doncs, potser no es veia tant. No? Cadascú intentava bloquejar doncs, la seva acció particular i això. I a tot això, un altre element doncs, interessant en aquestes mobilitzacions, que no es pot passar per alt, trobo, és com les armilles grogues, parlo Catalunya Nord aquí, que és el que més o menys que jo he anat veient, com també s'han inserit doncs, en aquestes mobilitzacions, també amb una lògica de posar en qüestió d'alguna manera aquest paper intocable de la intersindical. És a dir, posar en qüestió també els sindicats com a element mobilitzador i element dinamitzador d'aquestes protestes. De fet... Ai, perdó. No, digues. De fet, o sigui, després t'ho anava a preguntar, però potser té més sentit preguntar-t'ho ara sobre com us relacioneu amb les armilles grogues com a tal i quina relació tenen, així com una mica més en profunditat amb el moviment. Com us relacioneu qui? Qui? Bueno, o sigui, tot el moviment aquest... És que puc relliscar, Pot ser que sigui alguna tonteria, però... O sigui, tot aquest moviment contra la reforma i la gent que us heu organitzat a Perpinyà, que entenc que és des de la coordinació aquesta sindical que us heu organitzat, com es relaciona amb les armilles grogues i quina influència tenen com els dos moviments entre si? És el que deia. És veritat que té més sentit ara. Clar, per això que ja està bé. La qüestió és que depèn molt dels sindicats. Hi ha sindicats que són molt més proclius a treballar amb les armilles grogues. Per exemple, el sindicat on estic jo sovint es busca la manera de teixir aliances sistemàticament, no? Fins i tot, de fet, una de les iniciatives que va tenir lloc, que no ha acabat de fructificar, però es va crear cap a la meitat, finals, diguem-ne, d'aquesta primera tongada de mobilitzacions, es va intentar organitzar una cosa que es va dir comitè de lluita, que al final el que intentava era posar al voltant d'una taula i intentar convocar mobilitzacions. Les armilles grogues, hi havia, si no m'equivoco, SUT, el sindicat SUT, que també feia part de l'intersindical, i col·lectius llibertaris, principalment. A més, evidentment, gent que no estava organitzada. No? I la idea era intentar no anar a la contra d'aquesta intersindical, però sí d'intentar generar altres espais que no estiguessin tan controlats, diguem-ne, per les grans centrals, que al final moltes vegades el que acaben fent és obeir la decisió d'algú que l'ha pres a París i que són decisions que no acaben de ser decisions, diguem-ne, vinculades al territori proper. No? Una cosa interessant, per exemple, d'aquest comitè de lluita és que aquest comitè durant molt de temps es va estar reunint al casal de Perpinyà. Que això també és un element interessant que també demostra d'alguna manera que el casal cada vegada més és un espai vist amb total normalitat i amb total tranquil·litat, diguem-ne, per la gent que fa coses i que el veus com un espai, no només un espai més, sinó com un espai únic a la ciutat on algú es pot trobar per organitzar-se i per fer activitats. En aquest sentit, per enganxar amb la pregunta que havia de ser després i que és ara, sí que diria que clar, el que deia abans, clar, per exemple,
trobem, en aquesta intersindical, trobem sindicats com, per exemple, la CGT, que són sindicats amb molta implantació, depèn del sector també, però amb molta força, amb molts recursos, a molts nivells, i que sovint poden tendir a, dins d'aquesta intersindical, escombrar cap a casa i a voler, d'alguna manera, apropiar-se, diguem-ne, de tota la mobilització. També és el sindicat, les portades, diguem-ne, de la premsa a París, que atiant contra el moviment de la reforma, atiaven directament contra la CGT, contra el seu secretari general, dient com la CGT arruïnava França. Vull dir, tot aquest relat, la CGT directament n'és víctima i llavors, d'alguna manera, en la seva praxis quotidiana, també molt sovint, no només en aquesta mobilització, sinó que en petites vagues sectorials, molt sovint passa que d'alguna manera tendeixen això, a escombrar cap a casa i a poder intentar monopolitzar aquesta lluita. I clar, dins d'aquesta intersindical, en 6 sindicats, trobem posicions molt diverses i amb posicionaments també polítics més o menys propers tant al govern com al propi moviment, diguem-ne, de base. I això, no sé si ha estat clar. Jo crec que sí que ho has respost, sí. O sigui, per fer-ho així com... O sigui, intentar com potser contrarrestar una mica, no?, a partir del moviment popular, no?, tota la centralització monopoli que es pugui fer de la lluita des d'alguns grans sindicats, pel que entenc. Sí, llavors... Bàsicament. Sí. Llavors, per exemple, és un exemple tonto, si vols, però és un exemple molt visual, no? Des de l'aparició de les armilles grogues, una de les coses que comença a ser una mica tradicional és que a l'inici de les manifestacions la intersindical, per la intersindical és evident que és la intersindical qui va davant, no? Que controla la manifestació. I llavors les armilles grogues, que en alguns moments, penso el 1 de maig de l'any passat, en alguns moments tenen els blocs més grossos, els blocs més canyeros, els blocs que veus més vida, no? Que no van a desfilar i prou, els han avançat directament, els han volgut passar al davant posant en qüestió això físicament, no? Ja no només verbalment o interpel·lant-los d'alguna altra manera a reunions, sinó que ja directament han passat directament a dir no, nosaltres passem al davant i no obeïm aquesta lògica que tota aquesta lluita hagi de ser canalitzada pels sindicats, que d'altra banda crec que és una cosa bastant habitual a Catalunya Nord. És a dir, quan al sud es parla de moviments socials, els moviments socials no només... Evidentment que hi ha gent d'un partit polític o d'una organització política o d'un sindicat o el que sigui, o de diversos, evidentment, no? Aquí, almenys parlo de Catalunya Nord, Perpinyà, els moviments socials molt sovint, per no dir sempre, acaben sent com una acumulació de sigles i de persones militants que sempre acaben sent les mateixes i que, per tant, donen un pes i una rellevància molt important, finalment, a les decisions que decideixen aquests partits i aquests sindicats a casa seva, no? I llavors, clar, les armilles grogues, en aquest sentit, ho posen en dubte. Llavors, en aquest sentit, com et deia a l'inici, per exemple, hi ha sindicats, els sindicats més combatius són els sindicats com més proclius i més... que veuen amb més bons ulls l'aparició d'aquest moviment i que, per tant, no només no posen problemes a col·laborar amb ells, sinó que són proactius i que intenten generar espais de coordinació que puguin anar en línia amb el que poden defensar les armilles grogues. I més enllà d'això, també et volia preguntar per la reforma en si, quin és el contingut com a tal de la reforma, que és el que hi denuncieu? Simplificant molt, perquè jo tampoc no soc jurista ni això. Simplificant molt, la reforma el que pretén és unificar el sistema de jubilacions suprimint
els 42 règims especials que hi ha, com et deia, doncs, en funció de cada professió. Hi ha, per exemple, un règim especial dels treballadors del tren, no? Els xeminots, la SNCF. Els advocats tenen un altre règim especial. Moltes professions tenen règims especials. Llavors, el que fan és unificar-ho i fer un sistema universal doncs, sense tenir en compte aquestes particularitats de cada un dels sectors. Llavors, estableixen un sistema per punts en el qual cada hora és igual a un punt, em sembla que hi ha una correlació directa entre una hora de feina i un punt. Llavors, la jubilació al final acaba sent una jubilació en base a una quantitat total de punts al final de la teva vida laboral. Clar, això... Per exemple, si pensem que actualment en el sistema públic, un funcionari, que sigui l'administració local o l'administració estatal, poc importa, se'n va a la jubilació cobrant amb una mitjana, diguem-ne, del sou dels últims 6 mesos de carrera, que normalment els últims 6 mesos de carrera, doncs, en la funció pública, doncs, la gent és quan arriba al final de la seva carrera en una millor posició. Doncs això, evidentment, s'acaba, és un sistema per punts, i al privat, normalment la gent podia escollir els 25 millors anys de carrera, és a dir, tu podies agafar els 25 anys on cobraves més i portar això de cara a calcular la teva jubilació. Clar, això, les conseqüències d'això són dramàtiques a nivell de les condicions d'aquestes jubilacions, no? Per no parlar, evidentment, per exemple, del biaix de gènere, no? Quan una dona té mainada, surt al mercat laboral durant un temps, hi ha tota una sèrie d'elements que la fan un atac en tota regla contra les classes populars. Ara anava a dir una cosa i... no, llavors, clar, evidentment, a partir d'això també hi ha moltes conseqüències a nivell de l'edat de jubilació. És a dir, l'edat de jubilació passa, em sembla que ara ho han anat modificant, diria que se n'anava 4 anys més tard, però tot era en funció d'aquests punts, per tant, era molt més fàcil que algú que no té els punts hagués de treballar molts anys més enllà dels 60, em sembla que actualment era 62 anys, si no ho vaig errat. Clar, això evidentment posa un problema important. Actualment cal dir per això que aquesta reforma, amb tota la qüestió de la pandèmia, aparentment està aparcada. És a dir, tot i que en un moment semblava que el moviment social, d'alguna manera, després de pensar que han estat com 3 o 4 mesos de mobilitzacions, en molts moments amb vagues indefinides, el cost econòmic, humà, de tots els nivells ha estat molt elevat. Semblava que, d'alguna manera, el govern finalment, de fet, no semblava, no? El govern va aplicar amb el 49.3 famós que utilitzava el Manuel Valls per fer passar lleis sense debat a l'Assemblea Nacional, doncs el govern va decidir aplicar aquest decret i llavors l'arribada de la pandèmia aparentment sembla que el govern ha declarat que la reforma laboral la deixaran aparcada fins a nou avís, diguem-ne, a l'espera d'organitzar tot aquest post-pandèmia que veurem. Post-pandèmia, això. I a nivell de... O sigui, ens has explicat així una mica com tot el funcionament dels sindicats en les mobilitzacions i tal. Era també per preguntar-te si durant tot el que ha durat aquesta crisi, no sé quant de temps porteu de confinament vosaltres, ho pregunto des del complet desconeixement, però si s'ha dut a terme alguna acció per part dels sindicats o s'ha convocat alguna vaga, encara que sigui alguna cosa semblant, rotllo a l'apagón cultural que va haver-hi a l'estat espanyol no fa massa. No, a Catalunya Nord no, A l'estat francès sí que em consten, sí que he vist passar a Amazon, a les fàbriques d'Amazon, sí que hi ha hagut mobilitzacions, sobretot a l'inici, a nivell perquè no es complien les condicions laborals mínimes.
el que sí que hi ha hagut a nivell sindical ha estat molta feina a l'inici de la pandèmia doncs, de gent, de seguiment d'aquestes condicions. Per exemple, penso un cas a Correus, a la Posta, doncs, de gent que havia exercit el seu dret de retirada, diguem-ne, de no treballar perquè les condicions sanitàries doncs, no estaven garantides, però no ha arribat a fructificar en una convocatòria de vaga. Ara sí que de cara a dilluns vinent, que és quan s'ha previst l'inici del desconfinament i l'obertura de les escoles, sí que hi ha, crec que és a nivell educatiu, sí que hi ha SUT, sí que hi ha CGT i Força Obrera que han depositat els preavisos de vaga, les convocatòries de vaga, per donar cobertura legal a tots aquells professors i tots aquells treballadors, diguem-ne, al final de l'educació pública o privada, tant fa, que s'acullin al dret a vaga per no anar a treballar en unes circumstàncies que són força complexes perquè és una obertura absolutament amb unes condicions amb molt pocs nens, unes mesures higièniques molt complicades de posar en pràctica, manca de personal, evidentment, que és flagrant i que, per tant, en moments com aquests es paga i això. Però durant la pandèmia sí que no hi ha hagut vagues, diguem-ne, prèvies. Ara sembla que comença. A Tolosa hi ha una convocatòria dilluns, una manifestació a l'Hospital de Tolosa, justament, com dient, està molt bé aplaudir els balcons, és molt necessari, però hi ha una convocatòria de vaga ja des de dilluns, amb manifestacions, i jo crec que aquesta serà, suposo que el sud serà bastant similar, no? Però crec que serà la tendència ara, perquè d'alguna manera jo crec que la gent té ganes d'expressar aquest malestar. Sortir a passar comptes, no? Per dir-ho així. Perquè és una cosa que hem comentat moltes vegades, no? En pràcticament totes les xerrades que hem fet en el cicle aquest de l'esquerda, en primera línia o no, totes hem acabat comentant una mica que aquesta crisi petarà i quan peti petarà bé. Així que aviam com anirà. Així a nivell una mica més genèric, també volia saber si ens podies explicar una mica a nivell polític des de la posició d'esquerra, o sigui, de l'esquerra, no em sortirà ara, però no sé ni quina paraula busco, però en quin moment us trobeu i quins projectes hi teniu. Clar, a nivell de l'esquerra podríem parlar a nivell de qüestió sindical. Jo sí suposo que potser era qüestió d'esquerra independentista o esquerra catalana. Esquerra quina, clar. Llavors, jo d'entrada el que diria és que a nivell d'esquerra independentista a Catalunya Nord actualment no hi ha cap organització, diguem-ne, en funcionament. Evidentment, per això sí que hi ha tot un entorn de gent propera que ha estat militant, que sigui al CPC, a Maulets, a la CUP, etc., que evidentment funciona i que ha optat per una via es pot dir potser de feina més invisible, però donant vida això, a qüestió sindical, per exemple, hi ha sindicats on hi ha una presència no gens negligible, diguem-ne, de gent que prové d'aquest entorn, que per tant fa feina en aquest sentit també, feina en el sentit de trencar referencialitats, que molt sovint aquí són referencialitats que només tenen en compte el que passa al nord, intentar també estirar per veure el que passa al sud, evidentment intentar teixir aliances amb qüestions, amb sindicats o amb lluites que hi ha al sud, en l'àmbit sindical, però en altres àmbits també. Penso, per exemple, en aquesta candidatura municipalista alternativa que s'ha creat, l'alternativa a les eleccions municipals. Hi havia gent... M'has perdut, no? És que crec que no sé què passa amb... Sí, és que és com si tingués algun problema amb la bateria, però no ho sé. Esperem que no peti. Doncs no, això, que s'ha optat per una estratègia
potser més invisible, però que d'alguna manera existeix, no? I evidentment, doncs, segueix fent feina doncs, amb aquesta perspectiva, doncs, amb una sensibilitat, evidentment, una perspectiva de països catalans i amb una perspectiva d'esquerres també en un moment en el qual cal contextualitzar que amb tot el tema del procés independentista al sud, sí que dins del moviment, no m'agrada dir-li així, però no, perquè se m'entengui, però el moviment catalanista, perquè tampoc no sé ben bé qui és i què vol dir, però dins d'aquest moviment sí que hi ha tota una part doncs, que d'alguna manera està molt avasada en tot el que passa al sud, fent molta feina en aquest sentit, i potser doncs, hi ha tota una altra part doncs, de gent que ha optat doncs, per evidentment, donar suport a tota aquesta mobilització al sud sense cap problema, però fent una feina potser una mica més invisible i més a nivell organitzada a nivell local per d'alguna manera el que deia, no? d'intentar vertebrar doncs el tema dels països catalans, que jo penso que sí que és una qüestió que sovint s'ha tirat molt d'una reivindicació molt teòrica, no? Molt d'un mapa, molt d'un lema, molt de la qüestió teòrica, i que sovint ha perdut de vista doncs, potser les particularitats de cada territori per intentar d'alguna manera entrar. No? Sí. Llavors, després, vull dir, els moviments diguem-ne que han treballat en una lògica diguem-ne vertebrant als països catalans aquí a Catalunya Nord en són molts, vull dir, ara pensava, per exemple, en la lluita contra la MAT, pensava en la lluita contra el gasoducte MidCat, que també s'ha aturat. Són moviments molt arrelats, que han arrelat fora de Catalunya Nord i que han treballat amb una lògica realment de països catalans. No? Llavors, en aquest sentit, jo sí que penso que aquesta lògica de crear espais útils, espais pràctics, d'acció concreta amb interessos comuns, és la manera, diguem-ne, de poder d'alguna manera vertebrar el moviment a banda i banda de l'Albera. Que a vegades, si no, sembla com això, com un diàleg que molt sovint és un diàleg de sords on no hi ha connexió. On no es troba confluència, per dir-ho així. Com? Per posar-hi unes altres paraules, on no s'hi troba confluència, potser, on no s'hi troba la comunicació, no sé. No, perquè també jo crec que hi ha una qüestió clara de referents, hi ha una qüestió, evidentment, també d'agendes polítiques i de moments polítics que no tenen absolutament res a veure, perquè la resta dels països catalans, salvant les distàncies, hi ha un estat que l'aixopluga, però aquí no, per tant, les agendes polítiques no tenen res a veure, i clar, molt sovint els moments és que són molt diferents. Llavors, crec que sí que és important d'alguna manera buscar, ja no buscar, també ser capaços de generar, capaços de generar aquesta mena de moviments, diguem-ne, que tinguin en compte també aquesta dimensió de països catalans, que al final és el que hauríem de fer. I anava a dir una altra cosa, però no me'n recordo. Però, per exemple, a nivell sindical, per exemple, sí que hi ha trobades a nivell transfronterer i torna a ser el mateix, no? És a dir, la gent sindicada aquí que participa en aquestes trobades ho troba útil perquè s'intercanvia informació, a vegades depèn de com s'han convocat petites accions a la frontera, i al final la gent hi va no perquè vagi al sud i sigui catalana i s'adhereixi a això, sinó hi va perquè pel seu interès personal, diguem-ne, en aquesta lluita que ella practica a nivell polític, sindical, el que sigui, doncs hi troba un interès, hi troba un sentit i és útil i per tant hi participa, i si a més és del sud i a més hi ha el tema aquest català, encara millor, no? Però crec que aquesta dimensió
aquesta dimensió sovint s'ha perdut de vista doncs, a l'hora d'intentar d'intentar vertebrar el moviment doncs, aquí a Catalunya Nord. Ai. M'has perdut? Ai, perdó, t'he perdut aquí i t'has quedat en l'aire. No. Però aquí a Catalunya Nord. Clar. Es podien endevinar. És que no sé si... Digues. Digues. No, és que ara estava dubtant. No sé si és que el meu telèfon està fent el burro, però per un segon. T'ha canviat la llum, però... i s'ha bloquejat directament. No sé si és l'aria, no sé què és. Em sents? Sí, et sento bé. D'acord. Bueno, pues, si et sembla, com que no crec que... O sigui, no crec que jo crec que m'ho has resolt pràcticament tot. Si et sembla, et faig l'última pregunta. També comento que si algú en té alguna que la faci ara o calli per sempre. I això, bueno, que bàsicament veniu de tot un moviment, no? Intentant aturar aquesta reforma que Déu sap que acabarà passant, però que de moment està aturada, no? I més enllà d'això, després de la pandèmia, no sé si vols inspirar a parlar una mica de pues, què us fa falta a nivell de moviment o què demanaríeu a la població civil, per dir-ho així. És que jo crec que el que farà falta aquí serà el mateix que farà falta a qualsevol altra comarca o a qualsevol altre lloc. Mira, havia pensat per fer una foto així molt ràpida parlant de pobresa, clar, parlant de pobresa abans i una mica el que pot venir ara perquè es veu una idea, no? Catalunya Nord té 44.000 llars que viuen amb menys de 1.071 euros al mes. El llindar de pobresa a l'estat francès està situat a 970 euros mensuals, doncs us podeu fer una idea en un territori que són 450.000 persones, doncs una quantitat bastant important de gent. La ciutat de Perpinyà té un 23% d'atur crònic, o sigui, no és allò que diguis, ui, ara ha pujat, no, que és així. A Catalunya Nord se situa al 15%, i a l'Estat és un 8,1%. Perdó. S'ha quedat en un 23% d'atur crònic. Doncs Perpinyà és un 23%, Catalunya Nord té un 15% d'atur i a l'Estat la mitjana és un 8,1%. Doncs són números bastant terribles. I post-pandèmia, ahir veia un cartell de la COS que aprofito per assenyalar que, francament, em va semblar molt interessant perquè no passa molt sovint que les estadístiques a nivell de països catalans inclouen Catalunya Nord i trobo que és una cosa important també en la línia del que dèiem abans. Hi ha vora 52.000 treballadors afectades pels expedients de regulació temporal i a Catalunya Nord hi ha un 31% de l'activitat econòmica que ha caigut, que això encara trobo que encara ha estat poc perquè hi ha molts sectors serveis, doncs tot el que és sector sanitari, tot això no s'ha aturat, però clar, la bufetada serà grossa, amb un estiu sense turisme, amb un territori que és bàsicament monocultiu turístic, doncs per tant el que necessitarem serà el que hem necessitat sempre, però que és que la gent surti al carrer, que la gent s'organitzi i que al final que emergeixin d'alguna manera també totes les xarxes que durant tota la crisi també han mantingut la gent a flote, que es diu en castellà, no? Gent que s'ha dedicat a anar a donar suport a la ciutat a tota la gent que viu al carrer sense sostre, doncs a poder donar menjar, acollir-los, tancar-los amb els centres públics que hi havien oberts, tota la gent que s'ha organitzat per fer mascaretes, que curiosament tota la gent que s'ha organitzat per fer mascaretes, gran part d'aquesta gent surt dels barris que ningú mai té presents a Perpinyà, dels barris més invisibles i més estigmatitzats, són els primers que s'han organitzat per fer mascaretes per a la comunitat, parlo de Sant Jaume, parlo del Baix Bernet, que això també és interessant en aquest sentit, no? Tota la gent més invisible, d'alguna manera, és la gent que emergeix en els moments en què cal i que s'organitza al final pel bé de la comunitat, no?
totalment. Jo crec que també ha sigut bastant així aquí, no? Vull dir, ho vam veure quan vam entrevistar, per exemple, la gent de la Tancada per Drets de Girona o el Sindicat de Manters de Barcelona, justament, no? Precisament van ser els primers en organitzar-se i en anar a buscar tots aquells que més ho necessitessin per donar un cop de mà amb aquestes coses, que la veritat es veu realment qui valora aquest tipus d'activitats i d'accions i qui pensa des de la col·lectivitat, no? I no tant des del, bueno, jo estic a casa. Sí. És tal qual, és tal qual. Bàsicament, per part meva... no, espera, que em diuen que hi ha una pregunta, perdona. No. Aviam... És que ho tinc aquí, perdó, perquè... Sí, fes. De l'estona. Fes. I que semblava una mica tonta, si no ho saps. Pregunten com podem relacionar l'impacte de la pandèmia a Perpinyà pel que fa a com ha afectat a la comunitat gitana. L'impacte de la... Sí. Ai. Espera, un segon, perquè... Un segon. No et preocupis. No, que incòmode, jo ara tampoc sé què dir. Si teniu més preguntes... És que arreglaré el telèfon perquè és la meva bateria el que està fallant. No et preocupis. Un segon, perdoneu, No, faltaria més. Vale, ja està. En principi crec que ja està. A veure. Vale. O no. Em sents? Vale. Sí, et sento estupendament. Vale, és que era la meva bateria que començava a fallar i m'ha fet por. La pregunta com era, perdona? No, la pregunta era que com podem relacionar l'impacte de la pandèmia a Perpinyà pel que fa com ha afectat a la comunitat gitana. No sé si em pots dir alguna cosa o... Jo crec que cal llegir-ho en clau de pobresa. Hi ha teories que expliquen que tot l'impacte particular ve d'un míting evangelista a Alsàcia i que a partir d'aquí el pacient zero vindria d'allà, però no està clar, no han trobat el pacient zero i per tant doncs no són especulacions. Hi ha un article, aquesta setmana ha sortit un article molt interessant, trobo a CTXT, CTXT, un Enric Bonet es diu, i parla de... És un... Si voleu, després el posaré al Twitter, si voleu, no sé. És interessant perquè parla directament d'això. I l'impacte ha estat molt bèstia. D'entrada, jo crec, clar, a banda de la qüestió del míting d'Alsàcia, cal pensar que és una població sovint amb una salut fràgil, que viuen molt sovint a Sant Jaume, vaig dir, és una població que viu molt al carrer i, per tant, doncs, els elements en aquest sentit lligats també a la pobresa fan que sigui un còctel perfecte. Després també s'ha de dir que aquí ha circulat molt que això, els gitanos, que clar, que estan tot el dia al carrer, tal, a l'inici. El que passa és que visc a prop de Sant Jaume a tocar i ara estan hiperconfinats. És a dir, hi ha hagut un canvi en aquest sentit. També les primeres setmanes hi havia tota la qüestió també lligada a la religió, de Déu ens salvarà, etcètera, però amb la feina, diguem-ne, molt important de mediadors de la comunitat, mediadors a nivell del barri, també això és interessant perquè molt sovint hi ha l'estigma de Sant Jaume amb l'enfrontament entre gitanos i magrebins. Doncs mediadors, diguem-ne, de tothom han treballat en aquest sentit per fer comprendre a la gent que
doncs, que el que calia era confinar-se i preservar doncs, la comunitat. I també doncs, la policia municipal, per exemple, ha fet rondes pel barri, doncs, en aquest cas parlant en català, doncs, perquè la gent es confinés. Jo ho relacionaria això, ho relacionaria amb qüestions de salut fràgil i de vida al carrer. En aquest article que deia, el director el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Ajuntament donava diverses hipòtesis. Entre les hipòtesis que donava ell, tornava a treure la qüestió del míting del Puigdemont com una de les hipòtesis que semblava que podia ser un dels elements d'origen d'aquest contagi. Però sí que és veritat que... Que el que no faci el Puigdemont. No. Vaja, s'ha desmentit, que ho ha desmentit pràcticament tothom. M'ha sorprès que ho hagi tornat a dir, però el que sí que és veritat és que l'impacte ha estat bastant bèstia, perquè aquest article parlava el cap de malalties infeccioses de l'hospital, parlava, crec que era d'un 90% dels morts i un 75% dels contagiats membres de la comunitat gitana, ja sigui de Sant Jaume, del Vernet o d'altres pobles de la rodalia. En aquest sentit sí que això, jo diria pobresa, salut fràgil i vida al carrer. Però vaja, no soc cap especialista del tema, doncs... No, però s'ha parlat molt d'aquest tema. Jo crec que ha estat bastant en boca i al principi jo és que segueixo, ara no sé dir el nom, però jo segueixo una plataforma que hi ha en suport al poble gitano, que juraria que és de Granada mateix, i s'ha parlat molt i van parlar molt també durant en el moment que els van començar com a estigmatitzar molt al principi, també van parlar i van sortir molt en la defensa de l'economia dels gitanos i del posar en relleu la situació de vulnerabilitat extrema en la que es troben, no només pel canvi dels seus costums socials, com són la vida al carrer, que ja de per si els hi afegeix el punt aquest de vulnerabilitat, sinó també per la centralitat de la seva economia en molts casos en negocis com pot ser el mercat del poble o coses així. La ferralla. Exacte, que com a mínim aquí, jo al meu poble, la gran majoria de gent que fa paretes al mercat amb roba o menjar o així són gitanos i es troben completament desprotegits en el moment en què no poden fer un mercat, no? Clar. De fet... No. De fet, a Perpinyà, per exemple, el mercat més gros i més important és el de la plaça Cassanyes, que és la plaça que hi ha al costat de Sant Jaume, diguem-ne, i aquest mercat és en el moment en què es va decretar l'estat d'alarma i tot això, es van prohibir els mercats. Llavors hi havia la possibilitat d'una moratòria, en funció del que podia decretar una moratòria per escollir els mercats estratègicament que consideraven que el de la plaça Cassanyes el van tancar, el van prohibir, i clar, com dius, bona part de les parades també són persones de la comunitat gitana que les porten i per tant, clar, és veritat que això és un problema afegit, evidentment. Bueno, més enllà d'això, no sé si hi ha alguna pregunta més. Ai, perdó, se m'ha mogut tot ara. En principi no hi ha més preguntes. Jo per part meva això seria tot. No sé si vols afegir alguna cosa tu o... No, jo només diria a la gent que no dubtin a intentar conèixer Catalunya Nord més enllà dels 4 tòpics de sempre, que sovint quan es parla de Catalunya Nord són això, no? Les sardanes, el rugby, ho sap, els gitanos, evidentment, però no per això, sinó també perquè parlen català i prou, i segons com la bressola, no? I crec que és interessant també, en la línia del que dèiem també del coneixement mutu, intentar aproximar-se a Catalunya Nord, intentar, això, no? Anar més enllà
d'aquests 4 llocs comuns que al final fan que la percepció que tenim molt sovint sigui absolutament esbiaixada i no ens serveixi també per dialogar d'alguna manera. No? I, evidentment, també és per això que m'agradaria agrair-vos particularment aquesta invitació perquè crec que és important que es pugui explicar a Catalunya Nord amb altres paràmetres que no el lingüístic o cultural, que evidentment tenen tota la importància, no ho menystinc, no ho contraposo, però penso que sí que és interessant que d'alguna manera es pugui mirar cap aquí amb altres prismes. Pues, moltes gràcies, el plaer ha estat nostre que hagis vingut. Ara, si m'ho permets, faig com un petit parèntesi de promo d'una xerrada que tenim. Per la resta, demà no passat tenim una connexió internacional amb la Sandra Ramírez, que és una exguerrillera de les FARC i actual membre del Parlament de Colòmbia, que parlarem una mica del procés, o sigui, de tot el període des del procés de pau fins a la pandèmia. Preguntarem també una mica sobre la seva experiència com a guerrillera i que us convidem a tots a que vingueu, que estarà molt interessant, com a mínim com avui, i res, això seria tot. Moltes gràcies i fins la pròxima, doncs, molta sort. Gràcies, que vagi bé. Adéu. Adéu.